I només destacava el fet aquest, és a dir, probablement tots vosaltres sabeu de l'activitat que du a terme la Fundació dedicada a l'oftalmologia, però no només fa, diguem-ne, operacions per tot el que treballa en el Programa Mundial de la Salut contra la ceguesa, sinó que també el que fa és formació. Y en principio tengo que deciros cómo empezó esto. Pues empezó por gusto. Por el gusto de ir, por el gusto de operar y hacer cosas en sitios donde no tenía medios. Yo tuve la suerte de empezar a poner las lentes intraoculares en este país. Y entonces esto me dice, parece que uno lo quiera compartirlo en más sitios. Empecé a ir a Etiopía, de que llevamos muchos años operando allá, en nuestros países, enseñando a operar allá. Esto quizás fue cómo se empezó. Bé, jo vaig anar allà, doncs una mica també, jo, amb un concepte del que era el que feia una fundació i com treballar una part, vam dedicar-la a les institucions universitàries, doncs, que ens va permetre conèixer la facultat de medicina més important d'aquella zona d'Àfrica. A mi m'agradaria en primer lloc passar un vídeo que és molt curtet i permetrà doncs, veure amb imatges una mica el que els companys han estat explicant. El que ells volien fer, no? El programa que ells ja tenen establert a nivell de ministeri.